Les infermeres som el col·lectiu professional sanitari més gran. Durant molt temps hem estat treballant per millorar el nostre nivell acadèmic i professional. Ara ho hem aconseguit. Doncs ens queda un repte important, que és fer-nos més visibles a la societat. Només em queda que felicitar el Dia de la Infermera a tots els professionals de la nostra institució que cada dia treballen per aconseguir millorar la salut dels nostres ciutadans. Soc infermer perquè des de petit vaig sentir la vocació de tenir cura de les persones i ara veig que a part d'això tenim un paper fonamental en la promoció de la salut i la prevenció de les malalties. Cada dia puc anar aprenent coses noves i que em fa tenir la sensació de que puc acompanyar els nostres pacients en les coses de la seva vida una mica més enllà dels temes de salut. La infermeria de l'atenció primària està en contacte amb el pacient d'una manera integral i sota una visió holística, tenint en compte el pacient, la família i la comunitat. Aquest fet ens posiciona en un lloc privilegiat a l'hora de comunicar-nos-hi amb tot allò que té a veure, tant amb la promoció de la salut com amb la prevenció i el tractament de la malaltia. Com a infermeres hem de tenir l'habilitat d'integrar docència, recerca i pràctica clínica en el nostre desenvolupament professional, on el principal objectiu és millorar l'abordatge de les necessitats dels nostres pacients i afavorir el seu empoderament. La qualitat de les cures d'infermeria també passa pels registres. Com a infermeres d'atenció primària tenim l'oportunitat de treballar en moltes dimensions del tenir cura, en moments de salut, amb activitats de promoció i prevenció, i en moments de malaltia, amb el control i seguiment de diverses patologies, i no només del pacient, sinó també de la família i en diverses etapes de la vida. En aquest dia tan important voldria recordar-vos com hem evolucionat i canviat les cures d'infermeria perquè siguin cada dia més segures. Com amb el nostre coneixement científic hem creat programes de seguretat que han fet que aquestes cures siguin de millor qualitat. Soc infermera i porto molts anys dedicats a la vacunologia. D'aquest àmbit, penso que la contribució de la infermeria recau en la prevenció i la protecció que ofereixen les vacunes, tant en els nens com en els adults i les persones grans. Evitar la malaltia també és una gran manera de cuidar. Infermeria és un pilar fonamental, capaç de veure la persona en un tot integral. I la nostra prioritat és col·laborar en qualsevol àmbit de la salut. Per poder recuperar-se, el sistema de salut ha de ser resilient, estar a punt per felicitats i adversitats, i els seus professionals també. Les infermeres estem preparades per anticipar-nos a les noves necessitats que generen a la societat del segle XXI. Ens adaptem a les cures que se'n deriven, som flexibles als canvis i aprenem de les nostres experiències per millorar l'atenció al pacient i a la família.